Diada de Sant Fèlix amb regust prepandèmic. El nivell encara no és el mateix, però ja s'hi acosta. A Vilafranca s'han vist els primers castells de 10 i els primers sense folre recarregats, a més d'un reguitzell de games extra. La colla vella dels Xiquets de Valls ha tingut una diada d'alts i baixos. Els Rosats han carregat el 2 de 8 net en tercera ronda. La lentitud ha pesat molt i ha fet que el castell es trenqués tot just després de l'aleta. El 2 net contrasta amb el 2 emmanillat. Ha quedat en intent quan el desmuntaven en primera ronda. Els Rosats han completat el 3 de 9 i el 4 de 9 en folre, dos castells molt sovintejats en guany. Per acabar, la vella ha descartat l'estrena del pilar de 8 i ha completat l'espadat de 7 de bona qualitat. Nosaltres comencem ara, fins ara no havíem començat, anàvem anant fent, anant trampejant, anant polint cosetes. Avui, ara traspassem això, vull dir, avui comencem, no avui, sinó aquest cap de setmana ha sigut el cap de setmana on veritablement hem començat i ara a veure aquestes 3 setmanes que ens queden fins al concurs. La colla jove Xiquets de Valls marxa contenta de Vilafranca. Els vermells s'han anotat 3 estrenes d'una tacada amb el 5 de 9 en folre com a castell més destacat. L'ansiada supercatedral s'ha carregat amb suficiència, tot i que ha remenat i s'ha acabat trencant. Per acabar, ha arribat l'estrena del pilar de 8 amb folre i manilles. Ha arribat tocat a la carregada i ha cedit després de la motxilla. Entremig, un nou 3 de 9 en folre per obrir i per tancar, per fi, un 4 de 9 en folre que se'ls ha resistit molt aquest 2022, tot i que ha estat precedit per un intent desmuntat. Però bueno, els castells són així, és una diada complicada, venia amb moltes ganes, però jo crec que hem fotut una bona diada, una bona passa, perquè la gent sàpiga que estem treballant bé i anar fent, ara anar creixent més. La millor actuació ha estat pels castellers de Vilafranca, sortida valenta amb el primer 3 de 10 en folre i manilles de la temporada. Ha pujat bé, però amb l'entrada de la canalla s'ha anat complicant i s'ha carregat in extremis. Els verds s'han aixecat amb el 5 de 9 en folre, més batallat que el del Catllà. Els vilafranquins no han pogut, però, descarregar el 2 de 9 en folre i manilles, que s'ha trencat amb l'encaix de les manilles i els quarts. Els de Vilafranca s'han tornat a aixecar i han completat el pilar de 8. Havíem de redreçar una mica la caiguda de l'arbús i vam fer diverses proves. Era un dels objectius avui, he dubtat de tirar el 4 de 9 amb agulla a tercera ronda, però el que tenia clar que un dels castells més ben preparats que teníem era el 3 i era una carta molt forta. No hi ha hagut gama extra pels minyons de Terrassa, que han tornat recentment de vacances. S'han centrat a completar la segona tripleta màgica del curs. Els Malves han aconseguit completar 3 castells de molt bona factura, amb el 3 de 9 en folre, el 4 de 9 en folre i el 5 de 8. Unes estructures que poden obrir moltes portes als terrassencs.